que ja és Setmana Santa. I tant. Moment de reflexió i recolliment. Sí, però què se celebra exactament? Sempre ho he confós. Doncs és una festa religiosa de la fe cristiana que recorda els últims dies de Jesús a la terra. Ah, sí? Que va marxar? Bé, no exactament. La Setmana Santa va des del diumenge de Rams fins al diumenge de Resurrecció. Una setmana. El primer diumenge, el diumenge de Rams, recorda l'entrada de Jesús a Jerusalem amb els seus deixebles. Anava a dalt d'un ruc. El van rebre amb molta alegria i per això aixecaven fulles de palma i de llorer per donar-li la benvinguda. Això ho he vist alguna vegada baix a la plaça. Doncs sí, la gent cristiana rememora aquest fet i moltes poblacions durant aquests dies fan la fira del ram i de les flors. Després d'aquest diumenge arriba el dilluns, un dia on comencen moltes de les processons que es fan arreu. Però no hi ha gaire celebracions litúrgiques perquè encara és Quaresma. Quaresma em sona, però no et sabria dir. Però tu saps alguna cosa? Mare de Déu Senyor! La Quaresma són els 40 dies previs que hi ha a la crucifixió de Jesús. Aquests 40 dies comencen justament quan s'acaba el Carnaval. De fet, el Carnaval, que és una festa pagana, o sigui, no religiosa, té com a objectiu rebentar-ho tot abans d'entrar en aquest període de contenció, de dejuni i d'abstinència. Ostres, està tot pensat, Sí, tornant a la Setmana Santa. Dijous Sant és molt important. És el dia que es commemora el Sant Sopar, és a dir, l'últim sopar de Jesús amb els seus deixebles. En aquest sopar és on Jesús renta els peus als seus deixebles en senyal de respecte i de servei. Però després els explica què passarà. Diu, Judes em trairà i Pere em negarà 3 vegades abans no canti el gall. A moltes processons s'escenifiquen escenes de la captura de Jesús i la seva crucifixió. Una de les més famoses és la dansa de la mort de Verges al Baix Empordà. És un dia de silenci i tristor. Quin mal rotllo, no? El Judas aquest flipa i el Pere que no. Judas Iscariot, mala pell. Li va fer un petó a Jesús perquè els guàrdies sapiguessin que era ell i després el van agafar. Això diuen. Arriba Divendres Sant, un altre dia important. Després de la traïció de Judas, Jesús és crucificat per aclamació popular. Diuen que el van portar davant de Ponç Pilat, un prefecte romà que no va veure cap delicte en el que havia fet, però davant de la pressió popular va accedir a crucificar-lo. Però quina poca personalitat, no? Hi ha un fet important que diu l'Evangeli. Ponç Pilat es va rentar les mans per fer visible que ell no assumia la responsabilitat d'aquesta sang. I per això encara fem servir l'expressió "em rento les mans" quan volem que una cosa no vagi amb nosaltres. Diuen que van despullar Jesús, el van colpejar, li van posar una corona d'espines i li van fer arrossegar la seva creu fins al Calvari, el lloc on el van crucificar. D'aquí també entenem el significat de la paraula Calvari. I no podries anar una mica més ràpid amb l'explicació? Aquest noi sí que és un calvari. No us baralleu, ja avanço. Arribem a Dissabte Sant, el dia que diuen que Jesús va ressuscitar. Per tant, la tensió va ser màxima esperant aquest fet. Contingut Premium. Premium és la vetlla pasqual. Sí, el dissabte a la nit es fa la vetlla pasqual, la nit de la llum. És una renovació de l'aigua i del foc i a les esglésies s'encén el ciri pasqual. El foc simbolitza que Jesús ha ressuscitat i tots els assistents van amb una petita espalmeta que encenen d'aquest foc. Joder, amb el foc, que la podeu liar parda. Parda? És una eucaristia de goig i lloança, i ben sentida. Finalment arribem al diumenge de resurrecció, o diumenge de Pasqua, o Pasqua Florida, com li vulgueu dir. Com que us he fet l'espoiler abans, Jesús ha ressuscitat i cal celebrar-ho. Després de la Quaresma i tota la setmana patint és un dia d'alegria. Sí, tio, tants dies de mal rotllo, una mica de party, no? Party? La crisma t'hauries de partir. Malgrat el diumenge de Pasqua acaba el cicle religiós de la Setmana Santa, l'endemà, el dilluns, és el dilluns de Pasqua. Hòstia, no segueixis que arribarem al Nadal. No, ja acabo. Antigament, l'endemà del diumenge de Pasqua era un dia de trobada, de plecs, de família, de relaxar-se una mica de tanta pressió de tants dies. Es feien sortejos d'ous, d'embotits i altres productes, però el plat estrella era la mona de Pasqua. Era la fi de la Quaresma, i què millor que un dolç per celebrar-ho. Actualment encara ho celebrem, i és el dia en què els padrins de bateig regalen la mona als
seus fillols i filloles. I no és maco, això. Però antes les mones eren més senzilles, no amb tanta parafernàlia i tanta xocolata. Eren un tortell amb 4 ous durs i poc més. En fi, de forma resumida, aquesta és la cronologia bàsica de la Setmana Santa. Sigueu creients o no, aquestes coses s'han de saber. Són cultura popular i tradicions de la nostra terra. No ho oblideu. Per cert, ara que no hi són, sapigueu que 50 dies després d'això hi ha el dilluns de Pasqua Granada o Pentecosta, que diuen que és el dia que els apòstols van començar a explicar tot això que havia passat. I escolta, fins ara.